Soc el Francesc i ara farem un viatge al nostre interior amb aquest tema de Mari Suarú sobre catres i entitats. He de dir que catra seria ànima sense cap connotació religiosa. Bé, comencem. Per a mi, una entitat és una cosa, criatura, catra o esperit no gaire definit que existeix als regnes existencials del baix astral. Encara que també podem estendre el concepte d'entitats a tots aquells que existeixen als regnes existencials que no són pas el món físic. Tots els regnes astrals, superiors i inferiors. Inclús podríem dir que les persones al món dels vius també són entitats. La paraula entitat no necessàriament la defineix com a negativa o regressiva, encara que en el context que estic utilitzant els meus vídeos paranormals utilitzo la paraula entitat per a definir una criatura del baix astral, que no sabem pas qui o què és, però generalment té tendències i actituds regressives. Per a mi, un dimoni és una entitat que s'ha detectat que és clarament negativa, regressiva i perillosa. Fins i tot al punt de que podríem inclús classificar els dimonis en una escala de maldat o poder. Com que moltes persones al llarg de la història declaren haver vist o haver estat en contacte amb el mateix diable, sembla que obliden o ignoren que existeixen molts dimonis. Tots treballen amb jerarquies i nivells, per la qual cosa és poc probable trobar o haver estat en contacte amb el més alt, ja que envien els menors a fer treballs menors, com fan a l'exèrcit. Ara bé, aquells de vosaltres que ens seguiu a mi i als meus predecessors durant molt de temps, sapigueu que defensem fermament la noció de que totes les religions foren creades pels que estan al poder, com un medi per a controlar a la població humana en general, per a mantenir-los-hi amb por i per tant obedients i submissos. Tanmateix aquí estic parlant dels dimonis en un context molt semblant al que promouen les religions. Hola, Nino. No és cap novetat que totes les religions basen les seves escriptures en coses, esdeveniments i conceptes reals, quan els hi convé, clar. Però podem anar encara més lluny, quan veiem que les religions generen forts sistemes de creences, que són idees fortes i, per tant, són el fonament mateix per a manifestar un regne existencial. Perdoneu, aquesta és una petita llavor de la rasa urbà. Les religions són una realitat per a qui les segueix amb devoció i si ho fan amb força perquè els ha fet servei al seu camí espiritual, que així sia. Almenys cerquen respostes fora de la ciència Matrix oficial que no és pas cap altra cosa que una altra religió, com ho demostra el seu fort caràcter dogmàtic.
cap religió posseeix una veritat còsmica fonamental, per la qual cosa podríem considerar també una religió com una mena de regne existencial en si mateixa, on les seves regles s'apliquen a dintre, però no sempre s'apliquen a fora. Això vol dir que les persones que tenen una major comprensió de la religió, el seu significat, propòsit i origen, l'entendran al seu propi context, on la religió pot ser estudiada i presa per allò que és per a ells, que és un mètode premium de control de població, i és per això que dic que no existeix pas una veritat última, i molt menys encara una veritat còsmica vàlida a tot arreu i en tots els regnes existencials, ni que sigui que puguem considerar que la ment major de la font mateixa és aquesta veritat última. Aquesta veritat última. Tornant a les entitats del baix astral, el fet de que estiguin a l'astral no significa pas que no tinguin sistemes de creences fortes per a elles mateixes, ja que moltes d'elles alguna vegada foren catres encarnades amb una vida al món dels vius, per tant, sota la forta influència de la religió. Això significa que apliquen les regles religioses al món del baix astral, que estan comanifestant amb la seva baixa consciència, que al final els regnes de l'astral baix són tan sols el resultat del fort egregor creat com un reflex de tots els pitjors atributs de persones amb catra que habiten el món dels vius. És la manifestació reflectida de totes les pitjors i més fosques parts de l'inconscient col·lectiu. Quan les persones desencarnen, l'únic que s'enduen a l'altra banda és qui són, què han après, llurs valors i ètica, la seva experiència i la seva identitat egoica. Però, inclús aquí, el que un individu o altre s'endugui dependrà de la seva vibració, dels seus pensaments i idees. Per això, molts que estan en un estat vibratori molt baix, els que desencarnen plens d'ira, rancúnia, odi i amb molt baixa ètica i valors, continuaran sent els mateixos a l'altra banda. Aquests no experimentaran la forta expansió de consciència que succeeix a les persones i catres d'alta vibració en el moment en què desencarnen, senzillament perquè no són compatibles vibratòriament amb això, car estan autocontinguts i embotits a dintre del seu propi regne creat autolimitat basat en pensaments i valors de baixa vibració i per tant no té pas flexibilitat ni predisposició per a cap tipus d'avançament espiritual. Una catra necessita tenir una connexió molt forta amb la font i també està disposada a deixar de banda tots els valors per adoptar d'altres millors i més expandits per a poder estar a l'altura de la immensa expansió de la consciència que succeeix quan una catra s'està integrant al camp major. Això és degut a que una major expansió de la consciència provocarà també la dissolució de l'ego, del jo que tenia la catra a l'encarnar. Més consciència i més comprensió expandida a la consciència i, per tant, els valors, idees i conceptes com aquells que van definir la realitat en general per a aquella catra s'expandiran fins al punt
en què almenys la majoria d'ells deixaran d'existir. Per tant, el mateix marc de valors i idees que defineixen a una persona s'haurien expandit per a convertir-se en una altra cosa. Això vol dir la dissolució de l'ego tal com se'l coneixia quan va encarnar. La metamorfosi de l'ésser desenvolupant-se en quelcom molt més gran d'allò que era quan estava en un cos biològic. Això significa que quan un individu d'alta vibració desencarna, ja no serà qui era quan estava en un cos biològic. I encara el sentit d'identitat en si mateix no es destrueix pas, ja que en realitat tan sols s'ha expandit. Això no deixa de fer por a la gran majoria, comprensiblement. Com han explicat moltes persones que recorden vides passades i l'espai entre elles, així com innombrables persones que tingueren experiències properes a desencarnar quan estan entorn de l'escenari de llum blanca, senten un amor incondicional, pregon i aclaparador en llurs paraules, tan gros que poden embolicar-se amb ell com si fos una flaçada. L'amor és integració, fer quelcom part de tu mateix, per a la qual cosa és fàcil arribar a la conclusió de que aquest sentiment d'amor espès i incondicional no és res més que el procés de reintegració al camp major i amb ell la transcendència de l'ésser cap a alguna cosa immensament més expandida, on el jo anterior, l'ego que la persona tenia quan era viva, no es destrueix pas realment, sinó que senzillament es converteix en part de quelcom molt més gran. Com poden descriure moltes persones que recorden vides passades, és una immensa expansió de la consciència i de saber qui ets, on realment deixes de ser qui eres abans, mentre que estaves encarnat, però no perds la consciència i el coneixement de la teva pròpia unicitat. A mesura que la teva autoconsciència s'expandeix enormement, et transformes en la teva identitat còsmica en qui sempre has sigut, enriquit enormement per les experiències dramàtiques que vas tenir mentre que eres en un cos biològic de qualsevol espècie, ja que tots som persones, i és en aquesta etapa on un catre pot triar viure als regnes existencials astrals superiors o reencarnar en un cos biològic una altra vegada. Però per què una catra altament evolucionada, que ja viu en regnes existencials superiors i confortables, voldria tornar a un cos biològic problemàtic i viure una altra vida caòtica, fortament definida per les dificultats i el patiment? N'hi ha raons per això. Encara que no importa quant d'avançades il·luminades, encara que no importa quant d'avançades o il·luminades poden ser les nostres idees, això inevitablement continuarà sent un dels més grans misteris existencials. Tal vegada el catre s'ha tornat massa còmode, per tant avorrit, i per això busca aventures sentint-se viu novament, aconseguint així una expansió encara més gran. Al cap i a la fi, tot el significat i la interpretació del patiment
i les dificultats i tota la resta canvia dramàticament depenent de quina banda et trobes, del món dels vius o dels esperits. Mari Esguarú. Bé, aquest tema s'ha de tenir molt present. És una gran lliçó que ens dona Mari Esguarú. Com es pot deduir de tot això, no hem de tenir por de desencarnar. Clar que no podem avançar al moment, hem de tenir paciència. Mari continuarà parlant sobre aquest tema i ens donarà coneixements molt valuosos. De moment ho deixarem aquí. Gràcies per la vostra participació, pels comentaris i per compartir el vídeo. Espero que aquesta informació arribi a més gent. Si encara no t'has subscrit, no esperis més i toca la campaneta a l'opció totes, que no et perdis res, que venen coses molt interessants. Sempre al meu cor.